Avui ja, definitivament, després de tots els tràmits administratius i d'haver haver-nos assentat en lo Sareb, que era el propietari, com ja sabeu, de l'edifici de l'antic Col·legi de les Monges, ja s'ha portat a terme la signatura i en aquests moments l'Ajuntament ja és propietari d'aquest edifici, que, com sabeu, la nostra voluntat, i per això també ens acompanya la gent de Sardi i la regidora d'Ensenyament i Cultura, la nostra voluntat és que això acabi sent l'espai que ocupa l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta. Aquí el que fem és sempre aquella doble via de la recuperació de patrimoni, que és el fet de recuperar un espai singular de la nostra ciutat en un valor patrimonial i històric molt gran, i la segona, ubicar-hi unes dependències que són necessàries per a nosaltres, i en aquest cas l'Escola d'Art, que té molta capacitat de créixer, molt de potencial, que pot acabar sent una escola superior d'art i disseny i que en aquests moments això no té possibilitat de ser al lloc que està. Per tant, aquí acabarà quedant un lloc al centre de la nostra ciutat, en una plaça, que la idea és poder obrir aquest espai al carrer Palau Iquer, i que sí que és cert que ara ens queda una faena. La compra ha sigut 470.000 euros, jo crec que això serà el més barat d'aquest projecte, la compra, però també és cert que ha sigut una estratègia que hem anat fent de forma continuada des del moment que vam catalogar això com a bé cultural d'interès local i de totes les gestions que s'han fet per part de tècnics municipals, per part de gent de base que també ens ha ajudat, per part de la mateixa immobiliària que també ens ha col·laborat per aconseguir que finalment se porti a terme aquesta signatura. No ha sigut fàcil treballar en un banc com el Sareb, que per a ells no deixa de ser això un número, la propietat d'aquest col·legi, però que per a nosaltres és molt important. I al final ho hem aconseguit, i ho hem aconseguit a un preu que jo crec que és absolutament de ganga, si m'ho permeteu, perquè 470.000 euros per 2.200 metres quadrats d'edifici i d'edifici històric al centre de la ciutat és un preu que jo crec que està molt ben aconseguit. I ja he dit, nosaltres com a estratègia el que vam fer, que en això divergíem en alguns membres de l'oposició que ens demanaven que ho cataloguéssim com a equipament, i nosaltres diem que el que havíem de fer era catalogar-ho com a bé cultural d'interès local, i al final ens ha sortit bé, perquè en definitiva el que vam fer va ser que si algú comprava això, se mos adelantava, no podia tombar-ho, que era lo important, protegir-ho, i això també li va llevar atractiu, i al final qui ho compra? L'Ajuntament. Ara el que tenim que fer és ficar a treballar als serveis tècnics de l'Ajuntament conjuntament en Esardi, i el que sí que farem, i ja ho avancem, és que a la Festa del Mercat farem una jornada de portes obertes perquè totes aquelles persones que vulguen puguen vindre a visitar el que és el col·legi, i possiblement farem alguna activitat dins de la Festa del Mercat també, perquè en definitiva és un edifici de principis de segle XX que pensem que també s'encabix molt bé dins de la Festa del Mercat.